Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest God Eater 3 per Nintendo Switch. És la primera vegada que Bandai Namco ens porta la saga God Eater a Nintendo, amb aquest God Eater 3. Ha sortit fa aproximadament un parell de mesos. I és un joc que sempre ha sortit a Xbox, diria que no, a Xbox, a Play 4, o bueno, a Sony, bàsicament. Vam tenir el primer, si no recordo malament, a Play 2, el segon diria que a Play 3, i el 3 a Play 4, i ara ens han portat el port a Nintendo Switch. Parlar del port, el port funciona molt bé, té uns FPS molt estables, almenys pel que jo he pogut jugar, i la veritat és un joc que el fa força interessant, tant en dock com en portàtil. Què ens trobem amb God Eater 3? Ens trobem una espècie de Monster Hunter, bitxos grans, bitxos més petits, on tu pots anar canviant d'armes per derrotar-los i millorar l'arma o l'armadura. En aquest cas és un pèl més senzill, no tens tantes peces, sí que tindries el tema de diversos tipus d'armes, diria que hi ha unes 8 o 9, i a més tens sempre la possibilitat d'atacar de prop i a distància, com podeu veure a continuació. He jugat aproximadament unes 3 hores, com sempre us dic, sabeu que a mi les primeres impressions no m'agrada fer-les d'un joc que ja m'hagi passat, perquè considero que això no són primeres impressions. I ara estem veient l'opening que, si és espectacular. El vaig passar l'altre dia en directe amb 3 o 4 que estàvem allà a Twitch i la veritat és que és bestial. Què més? Com us deia, és un joc, és una barreja entre Monster Hunter i una mica d'anime, i el tema està que, a diferència de Monster Hunter, la història pren molt més protagonisme en aquest joc. Diguéssim que el Monster Hunter es basa molt en matar els bosses, no? A matar els bitxos grossos, i el God Eater 3, evidentment també hi ha bitxos molt grossos, com podeu veure aquí la presentació, però es basa bastant, almenys amb el que he pogut jugar aquestes 3 hores, amb el tema d'una història que tu ets un God Eater, que no sembla ser que no tens família, que sembla ser que estàs com presoner, i es tracta doncs de lluitar contra aquests bitxos. Com podeu veure ara, porto aproximadament 2 hores. Perdoneu-me, jugo sempre amb llenguatge, és a dir, amb àudio en anglès, perquè així sempre tinc la intenció de que em quedi algo, no us enfadeu, si no està en japonès, perquè lo normal seria jugar-lo en japonès, però sóc així de raro. Vale, ara, quan carregui, us ensenyaré una mica el que és la base, vale? Això ja us ho dic, porto un parell d'hores, veig pel capítol 2 de la història, he passat el capítol 1, és un spoiler petit, perquè al final l'únic que veus és la teva base, que al principi d'això no la veus, però he avançat una miqueta. Aquest és el teu personatge, és completament modificable, vale? És a dir, pots canviar-li el cabell, canviar-li la veu, més o menys com seria a Monster Hunter, eh? No pots canviar l'estatura, però sí que pots canviar la veu, el cabell, la roba. A més, a mesura que vas avançant en la història, pots millorar, canviar d'aspecte l'armadura i aconseguir-les. Hi ha bastant contingut, però us ensenyo. L'arsenal. Armes. Pues això seria una mica... Ja, espasa curta, espasa llarga, espadón, martillo, acelerador, lanza de carga, guadaña variable, filo mordedor, perdoneu, i luna pesada. Vale, totes les armes cos a cos, vale, estan sempre relacionades, és a dir, pots escollir també una arma de distància, vale? Rifle d'assalt, rifle francotirador, escopeta, pistola de rayos. Alhora, també, això sempre, és a dir, sempre vas amb tres armes, sí, tres armes. La de cos a cos, la de distància i l'escut. I aquí tens tres escuts, un broquel, un escut i un escut llarg. Vale, què més? Totes les armes, vale, li pots equipar aquest tipus com de... És a dir, aquí posen nombre arte ira, seria com una espècie de runa que tu les pots anar millorant a mesura que les vas entrenant, vale? I tens doncs, la de terra, la de salto i la de finta. El mateix passaria amb les bales, que pots canviar el tipus de bala, segurament en pots fer molt més de les que tinc, que és per doncs, de foc, de gel, i segurament hi haurà millores d'aquestes. I l'escut, que l'únic que em sembla que fa és augmentar la defensa base. Com us deia, d'aspectes. Un huevo d'aspectes que els pots anar canviant i els pots anar trobant a mesura que et vas passant al joc. Pentinat, color de pell, accessoris des d'arracades fins a llaços, fins a mechons, fins a ulleres, etc. Color de pell, entre d'altres. Això és el tema del personatge i les armes. Objectes, doncs el de sempre, no? Pocions d'estamina... Això són coses que encara no conec
massa bé, augmenta ligerament el màxim d'energia. Entenc que això deu ser com... No, deu ser durant la partida només. Vale. Fabrica y mejorar armas, mejorar equipo. Igual que Monster Hunter, entre cometas. Eso sí, habilidades. Las teves armas pueden tener habilidades. En aquest caso, yo tengo coleccionista. Son como unas runas que tú vas aconseguint que aumenta la tasa de caída de objeto no comerciable un 0,3% per nivel. El tema de nivel no tengo más clar com funciona encara. No sé quin nivell soc. Diría que soc... No sé si va a nivel de misiones o a mesura... No tengo más clar. Vale. Una altra cosa, els teus personatges amics, vale? Són, de moment són aquests tres, no sé si n'hi haurà més, sempre surt de missió, o quasi sempre surt de missió, a no ser que sigui especial, amb aquests tres personatges, i també pots anar millorant-los segons com t'interessa amb unes runes, vale? Cada partida que tu fas o cada combat que tu fas et dona PH, i el PH tu el pots canviar doncs, per diversos... Digue-li runes també de personatge, per exemple, más fácil abatir objetos no principales, no? Más fácil abatir objetivos principales, doncs depèn de tu, el que vulguis equipar-te al teu personatge, pues millorar-li la vida, millorar-li la resistència, pues, per exemple, dura de pelar, más difícil que t'aturden, entre d'altres. Depèn de com sigui l'estratègia, i imagino també depèn del boss que et vulguis enfrontar. Una cosa que m'ha agradat d'aquest joc, és més ràpid que Monster Hunter, ara ho veureu. Vale, això és el que seria la base. Com heu pogut veure, aquests terminals són els de... Els, bueno, doncs per millorar-te l'equip, per crear-te els objectes... I aquí ens trobaríem el tema de les missions, vale? Que és l'AMI... Perdón per l'espera, hemos localizado una señal de socorro... Jo sóc un Gotiter que haig d'ajudar doncs, una mica a la població... I què tenim? Missions estàndard, episodi adicional, que és quan et passes el joc... Seria com el DLC... Aviso, és un joc que es va renovant... Cada X temps hi ha contingut nou, almenys pel que he pogut veure fins ara. Parlant amb el Manu també de la comunitat, em va dir que a final d'any hi volíem posar un DLC que seria en principi gratuït. Les missions es poden fer tant online com offline, la qual també és una cosa molt entretinguda. I ara mateix jo estic a Rango 2, les de Rango ja les he fetes totes, com podeu veure. I ara estic a Rango 2 i estic a una zona nova, em sembla. Jo surto del mapa... No l'he feta mai, no va senyal de socorro, hem rebut una senyal de socorro i haig d'anar a socorrer. Com veieu, aquí pots canviar els personatges que tu tens, ¿vale? En aquest cas, com podeu veure, estan bloqueados, ¿vale? És a dir, que no podria treure algun membre, però entenc que si en algun moment del joc, que ho desconec, m'entra un membre nou, doncs podria canviar o canviar l'equip per sortir a la missió. Doncs confirmem, molt bé, vull donar pieza. Ara te'n vas aquí a la zona, que és com la nau, pues, perquè et portin a la zona de missió. Vale, com us deia, tens sempre armes cos a cos, armes a distància i escut. Això és algo bastant interessant, perquè normalment a Monster Hunter, per exemple, jo que sóc d'anar amb espasa llarga o espases duals, no pots atacar a distància, no? I això ho fa bastant entretingut i bastant diferent. Com us deia, és un joc molt més ràpid, molt més dinàmic, no és tan estàtic i ja no estic a tutiplin. Vale, és un mapa nou que desconec. Espera un segon. No sóc gaire bo, també us ho haig de dir. Acabo de començar. Porto una arma completament diferent que no he portat mai. Vale, una altra cosa. Veureu que els personatges, vale, els meus amics, porten com una espècie com d'estamina, vale, a nivell de Zelda. Mira, perdoneu, ara he canviat d'arma. L'arma es canvia amb la R, com podeu veure. I ara atacaré a distància. Si no el maten. Exacte, veieu? Vale, perdoneu. Doncs com us deia, el tema de el que porten a sobre els meus amics és com sinergia, vale? És a dir, jo puc activar i canviar la sinergia que dona com una passiva. Això s'aconsegueix estant a prop mentre lluites dels teus amics, mentre lluites contra altres bitxos. Si jo em poso... Veieu com surt l'aura groga? Si jo estic a prop d'un company, doncs va pujant l'estamina i després fa com una... Bueno, doncs com, no és un final ni un atac, però doncs jo que sé, posa un curo més o faig més mal. Això és una cosa que també pots anar modificant. No havia vist aquest. Vale, a nivell de menú d'objectes. Mireu, ja m'he passat la missió, com us dic. De moment, són missions molt curtes i molt ràpides. Aquí trobaríem el tema de les píldores per curar-se, i això és com un Monster Hunter igual. Vale? Pots fer aquest salt, que també mola molt, per avançar mapa. Pots córrer. Hi ha objectes al terra igual que Monster Hunter. Encara no tinc massa clar quins objectes hi ha. Però com podeu veure, són missions molt més ràpides,
I no sé, el fan el joc que sigui de moment molt més ràpid. Vale, acabem, a veure si puc agafar això abans que s'acabi el món. Hi ha una cosa que no he explicat, tens barra de vida, barra de... és a dir, tens PC com podeu veure a dalt, barra de... que és la barra de vida. PO, que seria la barra de... de poder disparar, que se t'acaba, i després EN, que és l'energia, vale? Que és l'estamina. Aquí veiem vídeo, perdó per l'espoiler, però si no, no sabria com... Is this the place? Yes. Any visual? There! Claire, wait! An age is on it, and an experienced one at that. Just stay back and provide support. Is this some damn circus? Gotcha! Activate. What's with this weirdo? Down your god arcs now. Crap! Hugo, do you read me? Why are you in combat? Hugo! What do you want? Let me speak with your commander. Bé, doncs, també que... This is a video of their battle. An acceleration trigger. They've already got a practical model. Establishing a communications link with Hugo. Hilda, I'm putting our attacker on. She wants to talk. Go ahead. I am a Baron Age. Codename Lulu. I was left stranded here by my vessel during a mission, and I am requesting transport back to Baron. You gave us a rather rough greeting, don't you think? I understand. I apologize for the incident. However, I intend you no harm. I'm not gonna take that. You should know, I held myself back. It's the only method we're taught. First, I'll make contact with Baron to confirm your identity. It may take a little time to do that. I assume you can wait while I do? Vale, val a dir també que hi ha bastant contingut de vídeos. Tots són bastant així. I són bastant xulos. They say they have no record of an age named Lulu on their files. So, who is she then? Amy, what's the ash density in this area? Checking. 0.008 ppm. That will give us about 10 minutes. Open the hatch. I'll talk with her directly. Understood. Opening the hatch. Wait, what? Hey, what the hell are you doing? He is a member of my crew. Could you do me a favor and let him go for me? I already told you, you're taking me to Baron. There doesn't seem to be an age named Lulu. Huh? I've searched every record we have, and contacted Baron as well. But everywhere I check, I get the same result. No person named Lulu exists. That... no, that can't be right. I mean, I was just on a mission. I'm sorry, but you're... I see. So,
What the heck's going on? I've been cast aside. Vale, ho deixarem aquí perquè em sap greu que us hagueu de xupar tanta estona de vídeo, vale? Vale, aquí veieu el tema quan acabes una missió, no? Duració de la missió un minut, dona també el nivell de la missió, SSS és el màxim que pots aconseguir. El PH, que ho veieu, és el lloc per canviar i equipar altre tipus d'habilitats. I aquí al final et donen els objectes, no? Doncs objectes per millorar. Això és una cosa que encara haig de mirar-ho millor, perquè no ho tinc massa clar. Planos entenc que deu ser doncs, per millorar les armes, aquests plans completament diferents. I llavors, bueno, doncs consumibles, objectes per crear, entre d'altres. Vale, no he utilitzat cap arte de ira, no m'ha calgut, però a nivell que utilitzes artes d'ira se't van pujant per aconseguir-les noves i millorar-les de nivell. Com podeu veure i heu vist, és un joc on la història pren molt més protagonisme. Ara, evidentment, com he pogut veure també, no he lluitat amb un boss, per tant ha estat un combat molt ràpid, ha estat per introduir aquest nou personatge. I ho deixarem aquí. Espero que us hagi agradat i si teniu qualsevol cosa ja sabeu. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!